A la rebotiga de Camp Perris segueixen fent botifarres. I és que aquest cap de setmana tenen una de les cites més importants a l'any, la Fira de la Botifarra, i ha d'estar tot a punt. En aquesta canceladeria fan les botifarres de forma tradicional i participen a la fira per promocionar-se, però també per vendre. Nosaltres principalment participem per promocionar-ne, per donar-nos a conèixer la gent de fora, que ve, ve molta gent supralocal. Llavors aprofitem per això, a part de fer l'activitat de la poble, que fa poble, que fa que hi hagi més visitant i, bueno, i si a més a més, a més venem, doncs millor que millor. No? La fira representa una jornada extra de feina per a establiments com aquest i han de preparar un volum de productes que supera àmpliament el d'un dia habitual. A Can Perris, per exemple, compten que hauran de fer unes 80 botifarres crues i el doble de les cuites i les d'ou que fan habitualment. Tot i això, celebren que aquest any els milers de persones que passaran per la fira s'hi puguin quedar a dinar ben bé que la gent venia els altres anys i es trobava que a l'hora de dinar doncs, sí que feien un tastet però es quedaven amb gana. I llavors jo crec que és una bona idea sempre i quan, clar, aquí es, es vengui el que és producte de, de la Fira. Una altra de les cancel·laderies que participa a la Fira és Can Gironès. Com passa amb Canturris han participat a totes les edicions de la Fira i han vist l'evolució que ha tingut aquesta jornada de promoció de la botifarra. El primer any i el segon va anar molt bé, es va vendre molta botifarra, fuet, llangonissa. L'any passat el que va baixar és la venda de més aviat fuet i llangonissa. Es van mantindre els quilos de botifarra crua i totes les varietats, però poder perquè a la fira també van venir convidats de fora, que també portaven aquest mateix producte i poder també vam ser més de repartir. No? A Can Gironès també acaben d'enllestir els productes i els envasen al buit perquè el cap de setmana estiguin en perfecte estat. El que es ven més és la botifarra crua, Potser perquè aquí també la SIC fa els tastets de, de botifarra crua i el que es ven més quilos de botifarra crua. La botifarra crua normal és la que guanya, llavors amb bolets o, o amb alls tendres, no tant. La cuita d'ou i negre, que també és la típica d'aquí, és la blanca. Però en general és la crua. En total, la fida de la botifarra comptarà amb la participació de vuit cancel·laderies de tot la Garriga.